El centre de dia de l'Alcúdia s'ha vestit de festa per rebre una visita molt esperada, la dels personatges de l'entrada de 2019, l'última que es va celebrar des de l'arribada de la pandèmia. Maria, el pregoner i el pelegrí de Montagut han vingut acompanyats per l'alcalde de l'Alcúdia, Andreu Salom, i la regidora de festes, Amparo Martín. Les notes musicals les han posades una parella de dolçaineres i un tabaleter. Per a mi és un dels més emotius i emocionants que tenen les festes. Enguany, afortunadament, sí que l'hem pogut celebrar. Hem vingut al centre de dia en companyia dels personatges de l'entrada de l'últim any, Maria Teresa Torró, Agustí Torró i Andrés Madremany, i només per veure la emoció que la gent del centre de dia té, jo crec que paga la pena tots els esforços. Per als usuaris del centre, el fet que enguany hagin pogut escoltar com es reciten els versos més emblemàtics de l'entrada ha estat molt significatiu. Aquesta és la catíquima imatge per a la seva veneració i custòdia. Aquests han fet una variació i l'han fet fora per el tema del Covid i l'any passat no es va fer i va ser molt de tristor en el centre. Però a la nova normalitat i que les coses van millorant, pues, és molt important per a nosaltres tindre així una representació de Maria, del pelegrí de Montagut i del pregoner fent els versos. És meravellós. Víctor al senyor de Montagut! Visca la nostra Mare de Déu de Loreto! Reviure-ho era algo molt gran perquè fer de Maria d'Alcúdia és molt gran. Però el que m'ha quedat sorpresa, quan vaig entrar en la plaça va ser molt emotiu, però quan he entrat així al centre de dia ha sigut molt més emotiu, molt. I és que aquest acte pretén apropar a la gent més gran un dels moments més destacats de la vida alcudiana, una visita que vestix de festa el centre de dia. Per a la gent gran és recordar tot el que has viscut en el seu poble, tots els aconteciments i quan arribes a una edat que no pots anar per mobilitat o per unes altres coses que te porten aquest trosset del poble així dins, pues per a ells és, clar, gaudir de les festes d'una altra forma. Sempre serà la Monerri.